Següent pregunta sobre la situació del sector primari i les gestions per afrontar el Covid-19 i la formula en nom del grup parlamentari republicà, la diputada senyora Marta Vilalta, com vulgui. Moltes gràcies, president. D'entrada, en nom del grup republicà, l'escalf a les persones afectades, el condol també a les víctimes del coronavirus i el reconeixement a les professionals que estan fent front a aquesta crisi, estan fent front i lluitant contra el coronavirus. Consellera Jordà, li parlo en nom del grup republicà, però també en nom de la portaveu d'Agricultura d'aquest grup, la companya Irene Fornós, que és qui amb un ple ordinari li faria la pregunta. En primer lloc, li volem fer de forma generalitzada un agraïment al sector primari per l'esforç gegant que està fent per garantir el subministrament d'aliments i fent-ho d'una forma segura, d'una forma sana, d'una forma de qualitat en aquesta crisi. S'ha demostrat com el que és un sector vital. Jo crec que és necessari posar-ho en valor i fer aquest reconeixement. També volem valorar i molt la tasca del departament i en el seu conjunt de tot el govern en aquestes setmanes posant en marxa accions urgents per donar resposta a aquests reptes més immediats. Caldrà, això també és veritat, que se segueixi treballant en aquells àmbits que més estan patint, de la planta o la flor ornamental, l'oví, el boví, el sector pesquer, vitivinícola. A la vegada que, consellera, identifiquem un dels reptes més importants, on el seu departament, a més, és clar, que és com afrontem la campanya de la fruita, com afrontem la campanya agrícola, que tot just està començat, i com ho fem perquè es pugui desenvolupar amb la màxima normalitat. Aquest creiem que és un aspecte clau. En aquest sentit, doncs, consellera, voldríem que ens pogués explicar i detallar algunes d'aquestes mesures més immediates i els esforços que està fent el seu departament per donar aquestes respostes. A la vegada que també m'agradaria fer una altra reflexió més de model agroalimentari i més de futur. Hem vist aquestes setmanes la importància del sector agroalimentari pel país i també hem vist com ens hem hagut de reinventar i fins i tot com alguns processos s'han accelerat, venda més directa o de proximitat, per posar-ne algun exemple. Podríem dir que la revolució agrària ja ha començat i en tot cas que vingui per quedar-se. Creiem, consellera, per tant, que malgrat aquesta crisi també estem en un moment d'oportunitat, en un moment d'afrontar el debat sobre què volem produir, què volem menjar i en aquest cas el meu grup parlamentari ho tenim clar, sobirania alimentària, alimentació més saludable, de proximitat, de gran qualitat, avançant cap als circuits i canals curts també i un nou model, sens dubte, que ens haurà d'ajudar a lluitar contra el despoblament i a favor de l'equilibri territorial. Amb tot, per tant, consellera, quines seran les següents actuacions del seu departament per afrontar aquesta crisi ara i també de futur? Per respondre té la paraula la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, la senyora Teresa Jordà, com vulgui. Moltes gràcies, president. Gràcies, diputada, per la pregunta. En primer lloc, permeti'm que faci un agraïment al sector, un sector imprescindible, un sector essencial, que ha treballat i que ho ha fet, com bé saben, en unes condicions complicades i difícils. De fet, des del departament hem fet una feina ingent, hem fet una feina exhaustiva a tots nivells, des del primer moment i sobretot per fer front a l'immediat. I l'immediat no era altra cosa que evitar el trencament de la cadena alimentària en totes les seves vàlues i també garantir l'abastiment d'aliments en tots els establiments del país. Val a dir, i els ha apuntat vostè, que hi ha sectors vulnerables, detectats, diagnosticats, l'oví cabrum, la flor i la planta ornamental, el sector vitivinícola, el sector pesquer, i estem treballant. De fet, no és fàcil, ni ho serà, però en tot cas estem treballant des del primer moment i des del primer minut. Però també exigim a qui té responsabilitats i competències, la Unió Europea i el Ministeri. Sobretot en aquests últims, al Ministeri els demanem, sisplau, que compleixin aquelles expectatives generades. En aquests moments això és també molt necessari i sobretot cal ser rigorosos i diligents. I dit això, i un cop garantit el funcionament de la cadena i un cop també ajudant aquests sectors més vulnerables, doncs com bé ha dit vostè, ara la nostra obsessió, deixi-m'ho dir així, doncs no és altra cosa que la campanya agrària, la campanya de la fruita dolça. El que hem fet és coordinar-ho des de la proximitat, perquè entenem que la proximitat és quan es coordina millor. Des de Lleida, des de les Terres de l'Ebre, hem creat una comissió tècnica que amb tots els agents implicats, des dels productors fins a les patronals, les diferents administracions a tots nivells, el govern del país també portaran al pròxim Consell Executiu un codi de bones pràctiques per encarar aquesta campanya amb les millors garanties i al final ho acabarà validant Palau. De tot, si em permeten, de totes les crisis se'n treuen lliçons i a vegades fins i tot oportunitats i ara la ciutadania jo crec que tenim una oportunitat que conegui i com bé diu vostè faci confiança en aquests productors
únics, productors i repetibles. És evident que les polítiques encetades també des de la gestió republicana van endreçades i van amb aquesta governança readreçades en aquest camí. El sector s'hi ha readaptat, el sector està preparat pel canvi. Ara doncs falta que la ciutadania siguem capaços de retornar-los tot el que aquests dies han estat fent també per nosaltres, no? I no només ara, sinó cada dia. Per això des d'aquí avui aprofito per fer una crida a optar per la compra socialment responsable. Ara més que mai prioritzem aquest producte local, aquest producte de proximitat i fem costat al nostre sector primari. Moltes gràcies. Gràcies,